amics, benvinguts al Dinàmic Gimnàs Vic. Ens trobem de nou per fer aquesta sessió de fusió suau, una sessió on farem exercicis d'higiene corporal, exercicis de mobilitat articular, exercicis d'estirament estàtic i dinàmic, exercicis de rehabilitació postural, d'equilibri, de respiració. Us convido doncs a que us assumeu a nosaltres, que ambienteu una mica al vostre espai, poseu una musiqueta que us sigui agradable i que connecteu amb la sessió des del cos i des de la ment. Comencem doncs, inspira profundament, porta els braços cap al cel i torna. Treu aire, inspira. Inspira. I queda't amb els braços amunt. I avui et proposo que connectis amb el teu jo més antic, el teu jo de quan eres petit, de quan el teu cos era un cos totalment sa, flexible, sense sobrecàrregues. Connectem amb aquest cos i tornem a ell, busquem tornar a aquest estat òptim i vas a un costat i a l'altre. Imagina't aquí una pilota que balanceges a banda i banda suau i torna aquest jo de quan eres petit. Busca imatges en el teu record, imatges positives, i queda't amb aquelles imatges. I anem portant aquest estat físic en aquell punt. I queda't, vas baixant els braços, i aquesta mateixa pilota la portes a un costat i a l'altre. A un costat i a l'altre. Acompanya-la. Fes respiracions lentes i profundes. Recorda el poder de la teva ment per generar sensacions positives. Doncs busca aquest record d'infantesa que et sigui agradable, retrata'l mentalment i queda't en aquell record. I acompanya la pilota fins al cel i baixa-la. Busca amplitud de moviment. Inspira quan pugis, treu aire quan baixis. I queda't de nou, acompanya la pilota a banda i banda, suau. Ens agrada molt la paraula amorosir, doncs amorosim el cos en aquesta sessió. I canvia de costat, acompanya la pilota al cel. Fixa't en no desplaçar l'esquena enrere. Manté el tronc immòbil i només mou els teus braços acompanyant aquesta pilota imaginària. I queda't. Recorda que quan estem dempeus, molta estoneta, el que fem és moure una mica les extremitats i els braços, cames, per recircular, perquè recirculi la sang. De nou, porta el braç endavant i agafa aire cap al teu cos, relaxa, porta el braç endavant
i agafa aire. Relaxa. Inspira. Treu aire. Inspira. Treu aire. Estira el braç endavant. Porta els dos braços endavant, agafa aire, inspira, relaxa. Inspira, relaxa. Inspira, relaxa. Inspira. Pit al portar els braços endarrere i agafa aire. I queda't, porta un braç amunt i baixa per davant, treu aire. Inspira. I al baixar vés traient tensions, vés traient tensions, empeny les teves tensions cap al terra, treu aire. Inspira. Treu aire. Inspira. Treu aire. Inspira. Treu aire. Alhora, inspira, treu aire. Inspira. I al baixar vés alliberant tensions de cada una de les parts del cos que vagi recorrent. Inspira, treu aire. Inspira. Perquè la circulació sanguínia sigui bona. Inspira i torna a agafar aire. Inspira, torna, emporta't aire i relaxa. Inspira. Inspira. Queda't des d'aquí, de nou, una mica els braços i les cames. I queda't
Porta el braç al costat, abraça i baixa. Porta el braç al costat, abraça i baixa. No moguis el tronc, només moc el braç portant-lo cap al pit i baixa. Mira endavant. Abraça i baixa. Busca notar l'estirament darrere l'espatlla. Proposo que abracis aquest nen, aquest record que tens d'infantesa, que l'abracis i baixa. Inspira, treu aire, abraça'l, baixa, inspira, tanca bé els braços, estira l'esquena, baixa, tanca bé, estira l'esquena, baixa. Abraça amb el braç dret per sobre ara. Queda't de nou i de nou, mou les teves extremitats per millorar aquesta circulació i evitar problemes de circulació, mou-te una miqueta. Això ho faríem sempre que estiguem molta estona dempeus o asseguts, quiets, doncs mouríem extremitats des d'aquesta mateixa posició, inspira dalt. I al baixar fes un vano per davant i torna. Inspira, fes un vano i torna. Inspira, fes un vano i inspira. I des d'aquí, fixa't, imagina't aquell nen que va ser i imagina't que li estàs tocant els dits de la mà i ens quedem en aquesta posició. Busca un record únic en el teu arxiu i dona-li la mà a aquest nen, aquella nena que va ser. Tornem. I queda't aquí i de nou busca en el teu arxiu aquell nen o aquella nena que va ser una imatge que t'agradi i arxiva-la, fes una fotografia mental i queda't aquí donant-li la mà. Passa un braç endavant i l'altre i baixa. Canvia. Estira bé braços, estira bé espatlles. Recorda, connecta la teva ment i el teu cos.
circulació sanguínia. Col·loca les mans a prop del pit, estira braços, treu aire, inspira. Estira braços, treu aire, inspira. Busca notar l'estirament en aquesta part alta de l'esquena, darrere les espatlles, fent un arc, ensorra el pit aquí. Inspira, obre pit, ensorra el pit. Inspira, ensorra, inspira. I queda't en aquesta posició d'estirament, baixa espatlles i de nou busca aquesta imatge en l'arxiu d'aquell nen o aquella nena que va ser i toca mans amb mans. No facis amb enyorança, és dins nostre aquest nen, aquesta nena, és el que ens ha permès arribar al dia que som avui. I per tant, no ho fem amb gens d'enyorança, sinó al contrari, orgullosos de ser el que som, amb tot. I per tant, l'acariciem amb força, amb alegria, i dient, sóc aquí, ara, avui, gràcies a tot això que m'ha passat. Des d'aquí porta els braços enrere, inspira i relaxa, inspira. Porta les espatlles endarrere, de nou recorda no moure la part baixa de l'esquena, mantenint el melic amagat i el pubis lleugerament inclinat al cel. Porta els braços amunt i endarrere i queda't en aquesta posició d'estirament. Segueix amb aquesta actitud positiva. Avui és una sessió d'agraïment a aquell nen i aquella nena que vam ser, que ha fet que avui siguem aquí i el que som, en positiu. No facis suposicions, no fem suposicions de si no hagués fet allò o si no hagués fet això. Són apostes a saber, seguríssim que el que sí que tenim és tots aquells bons moments i aquells bons records i tot el que avui, ara i aquí tenim de positiu. Això sí que és nostre. La resta, suposicions, no les facis. Agraeix, agraeix això que tenim. Agraeix el que aquell nen i aquella nena de quan eren petits han aconseguit, has aconseguit. I anem tornant. Baixa espatlles i mou-te una miqueta. Repàs del que seria una postura òptima de treball. Recorda que els peus han d'estar a la mateixa línia que els genolls i que la cadera, de manera que les càrregues baixin perpendiculars al terra, amb les cames paral·leles, en la mesura que puguem. No forcem posicions que no són les nostres naturals, de manera que si jo tinc aquesta tendència, la rectificaré poquet, poquet, poc a poc. I en tot cas, si mai t'ha donat molèsties, no siguis ara, no és ara el moment de rectificar-ho perquè el cos ja està adaptat a això. En tot cas, però, peus paral·lels,
ben assentats al terra, genolls desbloquejats, això vol dir just desfrenats. No ens ajupim, mantenim el correcte i desfrenem els genolls. El pubis una mica inclinat al cel. El fet és que el pubis i aquests ossos de la cadera haurien d'estar en el mateix pla perpendicular al terra, de manera que ni destaquin aquests ossos ni destaqui el pubis. En aquest punt mig i alineat, la panxa amagadeta, i aquestes dues circumstàncies han de fer que no notem molèsties a la zona lumbar. Segueix havent-hi aquesta curvatura petita a la zona lumbar. És una curvatura que es diu lordosi i és natural en el nostre cos. Esquena llarga, allarga, fes-la créixer amb les seves curvatures naturals, però amb intenció de créixer amunt. Espatlles avall i endarrere, en línia dels lòbuls de les orelles. És una sensació que has de tenir. No ens podem veure, però sí que podem notar-ho. Mou-les davant, darrere i busca aquell punt on notes que estan relaxades i assentades. Braços al costat del cos i el crani alineat a la columna cervical. Imagina't la primera vèrtebra i el crani està assegut a sobre com si fos un gerro sobre una taula. Queda't en aquesta posició i fes respiracions lentes i profundes mentre estirem el braç per davant i ens ajudem amb l'altre per portar-lo cap al pit. L'altre braç i creua cap al pit. Manté el tronc recte, les espatlles avall i endarrere i el crani alineat. La postura, aquesta postura òptima que hem explicat, no la variem en aquest exercici, simplement portem el braç al pit. Extremitats, braços, cames i seguim connectats cos i ment en aquesta sessió. Nosaltres som preparadors físics, però recordeu, no hi ha treball físic que pugui anar desvinculat del pensament de la nostra ment i per tant han d'anar junts tant el pensament com les emocions com la part física. Fixeu-vos en el poder de la ment, recordeu un moment que us hagin donat una bona notícia, aquelles sensacions internes que tenim i el resultat a nivell físic al vespre, com ens trobem, cansats, agotats, però bé, no? Doncs imagineu-vos el poder que té la nostra ment per reconduir la nostra actitud i les nostres sensacions. És també part de l'entrenament aconseguir que aquest nostre pensament i aquesta nostra ment ens porti cap a un benestar físic. I en aquestes sessions també estem entrenant aquesta actitud. Ara us proposo, però, que fem un bon entrenament de treball d'equilibri per involucrar tots els músculs que fan que en una posició dempeus sigui capaç de mantenir-me sobre els dos peus. Posició dempeus. Us plantejo tres nivells de dificultat. El primer nivell seria sobre el matalàs, tal com estic jo, seria el més complicadet. No és difícil, però en tot cas, si ens costa molt, segon pas seria fora del matalàs, amb els peus al terra, ens dona un pèl més d'estabilitat. Tercera opció seria buscar un punt de recolzament extern. No desplaçarem mai el cos sobre aquest punt, sinó que ens mantindrem en la mateixa posició i simplement recolzarem un braç. Recordeu, però, que en aquest treball d'equilibri el que busquem és desequilibrar-nos. Desequilibrar-nos perquè el cos es vegi obligat
a donar ordres als nostres músculs perquè vagin trobant la manera de reequilibrar el cos. Això és el que en el seu moment, quan nosaltres érem petits i caminàvem de quatre grapes, el nostre cos va anar aprenent quins músculs havia de contraure i relaxar cada moment per poder-nos aguantar a dues cames. I aquesta memòria del sistema nerviós, és el que fa que avui en dia puguem mantenir-nos en aquesta postura. I és aquest aprenentatge el que ara intentarem fer. Si desequilibres, per tant, no pensis com una part negativa, pensa que forma part del teu entrenament i que s'estan creant adaptacions i que estàs millorant. Dit això, col·loquem els braços al costat del cos, estirem el braç esquerre cap al cel, fes créixer el teu cos, de nou aquella postura, punta del peu dret i aguanta aquesta posició. Panxa forta, esquena llarga, recull el melic i recorda, si et desequilibres, no hi ha problema, al contrari, ho busquem. Busquem generar aquest desequilibri perquè el cos vagi generant adaptacions i aprengui quins músculs ha de contraure i relaxar per tornar a aquesta posició. Si ens costa massa, la punta del peu al terra, fora del matalàs o amb un punt de recolzament extern. Anem baixant i canvia de cama, punta del peu esquerre, recordes desbloquejar el genoll dret, estira el braç dret cap al cel i enfila. I de nou, aquesta musculatura que recull cap a un punt imaginari al centre del cos, recull la musculatura cap a aquest punt imaginari del centre del cos, això vol dir contrau els músculs cap a aquest punt central, creix cap al cel i queda't en aquesta posició. Relaxa una mica de nou les extremitats, facilita la circulació sanguínia i col·loca els teus braços ara en creu i de nou punta del peu esquerre, recull la musculatura cap a aquest punt central del cos, busca un punt de referència amb la mirada i enfila la cama. Queda't en aquesta posició. Els braços, vés baixant la cama i relaxa de nou. De nou braços en creu, punta del peu dret, desbloqueja el genoll esquerre, aquests músculs cap a aquest punt central imaginari del cos i enfila. Vés baixant la cama, relaxa una miqueta i seguim amb aquest treball d'equilibri. Ho fem ara estirant el braç dret cap al cel, punteja la cama esquerra lluny del teu cos, desbloqueja el genoll dret i enfila la cama. Recondueix el pes del cos ara sobre la cama de recolzament. Ara el pes del cos passa per un nou eix que hem creat, que és al mig del crani, passa pel mig del crani i pel mig de la planta del peu de recolzament. Vés baixant el braç i baixa la cama. Estira el braç esquerre cap al cel. Allunya la cama dreta cap al costat, genoll esquerre desbloquejat i enfila la cama. Porta
Porta el pubis una mica cap al cel, amaga el melic i recull tota aquesta musculatura del tronc cap a aquest punt central del cos. En el llenguatge de Pilates, d'aquest punt en diuen core, segurament n'has sentit a parlar. No deixa de ser aquest punt central del cos on hem de situar tota la força i l'energia per mantenir aquesta faixa abdominal i lumbar forta i reequilibrar el cos. Deixant el braç, deixant la cama i et proposo que caminis una mica pel teu matalàs. Fes un glop d'aigua si ho necessites. Recorda la importància d'anar-nos hidratant durant el dia, durant poquet aigua, molts cops del dia. Seguim amb aquest treball d'equilibri i ho farem ara projectant els braços cap al cel, panxa forta, esquena llarga i un cop aquí col·loques de puntetes i baixa braços i baixa cames. Baixa els peus del terra, estira els braços cap al cel, col·loca't de puntetes. Ves pujant el nivell de manera que el primer cop no volem pujar molt amunt de puntetes, sinó que fem una prova a veure en quin punt està el nostre cos i a poc fas l'exercici amb més rang de treball, enfilant-te més sobre les puntes dels peus. Recorda de nou aquest punt central del cos, apreta panxa, apreta el culete i tota la musculatura vol anar parant aquest punt central. D'aquesta manera fem una faixa valenta i mantenim aquest eix d'equilibri del cos. Buscar un punt de dificultat perquè hi hagi aquesta millora de l'equilibri, però si ens costa massa o si ens sentim insegurs, podem optar per una de les altres dues opcions que us heu fet. Fora del matalàs, posant els peus al terra, ens donarà una mica més d'estabilitat o inclús buscant un punt de recolzament. Deixa els braços al costat del cos i enfila't ara sense ajudar-te. I de nou aquesta musculatura apretada cap a aquest punt mig, just al mig del tronc, una mica més avall del melic i al centre del tronc, localitzem aquest punt imaginari i contraiem tota la musculatura abdominal de la faixa abdominal i glutis cap a aquest punt. També la musculatura del pubis. Fixa't, quan fas aquesta acció, el cos s'estabilitza. I queda't a dalt. Et proposo que et quedis a dalt i intentis fer-ho sense tenir aquest pensament del punt central. Fes ara aquest pensament, aplica aquesta força muscular cap a aquest punt central, recull el pubis, apreta glutis, entra en l'ic i veuràs que t'estabilitza molt el cos. I anem baixant, relaxa una miqueta. Anem acabant amb aquest treball d'equilibri d'avui i ho farem col·locant les mans aquí al davant. Col·loca la punta del peu esquerre al costat de la cama dreta i el genoll cap enfora. Desbloqueja el genoll dret i enfila. Panxa forta i de nou aquí reconduïm el pes del cos sobre aquest nou eix que hem creat que ara passa pel peu dret, pel centre del peu dret
des del centre del cap. Segueix respirant lent i profund. I si ens costa massa, baixem el peu més a prop del terra. Ves baixant la cama i canvia. Punta del peu dret. Recondueix aquí el pes del cos, apreta panxa i culete i reequilibra't. Deixem ja aquest treball d'equilibri i anem a treballar directament aquesta faixa abdominal, que ens permet tenir aquesta postura òptima, que protegeix la part mitja i baixa de la columna. I ho farem treballant el múscul transvers, aquest múscul que el que fa és amagar el melic. I relaxa. Amaga el melic. I relaxa. Mentre vas fent això, peus paral·lels, genolls desbloquejats, el pubis al cel, espatlles avall, crani alineat i esquena llarga. I amaga el melic i relaxa. No moguis l'esquena, no hi ha moviment en aquesta zona. I aguanta aquesta posició portant el melic endins, aguanta aquesta contracció del múscul transvers i mentre tu ho fas, t'explico, et recordo que aquest grup muscular forma part del que se'n diuen el grup de músculs abdominals i és un dels que intervé, que ens ajuda més a protegir l'esquena. Les seves fibres s'enllacen d'aquesta manera quan el contraiem, com ara que estem amb la panxa amagada, i quan es relaxen se separen, de manera que el que fan és el que fa una faixa externa, el que ens faria una faixa de casteller, de geganter, protegeixen la columna. Relaxa i tornarem a fer una última sèrie. És per això que us desaconsellem que en el vostre dia a dia utilitzar faixes externes debilitaríeu aquest múscul i cada cop notaríeu més problemes d'esquena, entraríeu la panxa, entre d'altres els petits problemes que ens podrien aparèixer per debilitat d'aquest múscul. És ell el que ha de treballar i no les faixes externes. Amaga la panxa i queda't aquí. Les faixes les deixem per moments puntuals, com quan fem una activitat com els castellers, els geganters, però no el nostre dia a dia, a no ser que ens ho recomani un especialista. Com intervé aquest múscul en l'equilibri. I us proposo que ens enfilem de puntetes amb aquest múscul relaxat i que de cop apretem aquesta musculatura. I noteu com el cos s'estabilitza. Notem com el cos s'estabilitza. És aquesta la prova de que una força, un bon treball en aquest múscul ens ajudarà també a mantenir l'equilibri a part d'una bona postura. I doncs seguim, estirem cervicals, relaxa espatlles i nota com s'estira tota aquesta musculatura del coll, els músculs que s'inserten al crani i els que també s'acaben insertant a les espatlles. Respira lent i profund. Thank you.
relaxa espatlles. Cap endavant, obre bé els colzes i queda't en aquesta posició. Bé, us proposo ara que ens estirem panxa en l'aire i que fem uns quants estiraments, que seguim fent uns quants estiraments en aquesta posició. Col·loca els braços al costat del cos, creua la cama esquerra sobre la dreta i tomba cap al costat esquerre, els braços en creu. Amb el taló empenyem el genoll cap al terra i gira el cap cap al costat contrari. Observa un momentet l'acció que estic fent, si no tens clar l'exercici. Tornant. De nou creua la cama esquerra sobre la dreta i porta la cap al pit. Ajuda't amb les mans, relaxa espatlles, deixa que caigui sobre el matalàs i ajuda't bé amb les mans per notar l'estirament a tota la part del gluti i cuixa. Manté el culet enganxat al terra amb l'amfibis. Vés-te relaxant, aplica només la força necessària per fer l'estirament.
canviem de costat. Relaxa les espatlles, creua la cama, porta la cap al pit. Queda't en aquesta posició d'estirament. Dels peus, manté la part baixa de l'esquena prop del terra, col·loca els braços en creu. Queda't en aquesta posició d'estirament. Tomba les cames cap a un costat i el tronc i el cap cap a l'altre i queda't en aquesta posició. Queda't amb les cames encongides a sobre teu per anar acabant amb la sessió d'avui. Queda't en aquesta posició, relaxa espatlles i fer respiracions lentes i profundes. Allarga bé les cames, allarga bé els braços. Fes una mantra gegantina i et gires de costat i et quedes en aquesta posició de descans. Jo, mentrestant, em despedeixo de vosaltres, dir-vos que és un plaer fer aquestes classes, aquestes sessions d'entrenament a vosaltres i que avui les espalmetes les he encès pensant en el nostre planeta, amb la natura i amb els animals, perquè aprenguem a encara estimar-los i a respectar-los encara més i que siguem molt conscients de la riquesa que tenim. Quedeu-vos amb aquest nen que veu ser, doneu-li les gràcies perquè sou aquí, ara, avui, i tenim un munt de coses positives. No facis suposicions del que hagués set i el que no hagués set, perquè fixa't en quines circumstàncies estem. Ningú hagués dit que hauríem de viure una situació com aquesta. Per tant, queda't amb el bo que tens, que això seguríssim que sí que ho tens.
una abraçada, us estimo molt i seguim.